Avui estem amb en Jonathan, que ens parlarà una mica més sobre aquesta flora. Aquesta tarda estem aquí amb la planta carnívora, que està composada de dos filaments de cada costat que inserten verí a les seves preses, i aquestes plantes el que acostumbren a menjar és mosques, moscardons, mosquits, abelles, tot tipus d'insectes. Aquesta planta acostumbra a estar en zones pantanoses perquè els agrada molt la mugró. I ara us passaré amb la Nerea, que us vol dir unes paraules. Bueno, sobre això que ha dit el Jonathan, és veritat, i només fiques el dit ja pica, però has de ficar-lo als costats perquè et piqui. I gràcies per veure el vídeo. M'ha picado! Aviam, tindrem que tallar per aquí, eh?